avui per en Rubén Guijarro, del PSC d'aquí de Badalona. Rubén, molt bona tarda. Què tal, bona tarda. Benvingut al 360. Comencem parlant, com no podia ser d'una altra manera, d'Endesa i dels talls de llum, de l'eficiència energètica ara mateix de la ciutat. Una situació d'emergència que s'està reproduint a molts espais de la ciutat. Govern de la ciutat s'ha reunit amb Endesa, vosaltres també, a nivell de partit. Què veu poder traslladar a la companyia elèctrica i què va respondre? Sí, bueno, va ser una trobada que va tenir lloc ahir a la tarda, on diversos representants municipals del Partit Socialista doncs, vam poder parlar amb la directora general d'Endesa a Catalunya per exposar-li doncs, aquesta problemàtica que estem vivint no només a Badalona, malauradament, sinó a molts municipis d'arreu de Catalunya. La nostra exigència principal, com a Badalona en aquest cas, doncs, va ser el fet de que es garantís el subministre, sobretot, i no és res nou el que diré, però tots hem vist, tots i totes, aquesta darrera setmana, doncs, els talls de llum continus i recurrents que s'estan donant a moltes zones de la ciutat, al Sant Roc, a la Pau, al carrer Colón, per deficiència en les inversions, una cosa que vam requerir també a Endesa. Ahir mateix crec que va haver-hi un tall de 14-15 hores al barri del Sant Cris, amb la qual cosa és certament preocupant, i aquesta ha estat la nostra exigència, el fet de que es garanteixi el subministre, el fet de que la companyia inverteixi i faci inversió en tota la xarxa molt, molt malmesa a la nostra ciutat en molts punts. Aquest del carrer Colom, precisament, que hi parlàvem, podria ser un exemple clar, i que hi hagués més fluïdesa a la comunicació també entre les institucions municipals, en aquest cas, i Endesa. Van donar les seves explicacions, certament cadascú veu des del seu punt de vista, i la seva visió és més genèrica en aquest cas, però certament crec que en això estem tots i totes d'acord, que hi està havent un problema greu amb el subministre elèctric, no només a la nostra ciutat, sinó arreu de Catalunya. Sí que es van comprometre a realitzar inversions. Jo vaig demanar que, més que en genèric, pormenoritzessin per municipis com ho faran, i em van traslladar que així ho faríem, i espero que els propers dies pugui tenir un informe d'Endesa sobre exactament què realitzarà. Sí que ens van comentar que estan treballant en la millora de la comunicació amb els municipis. Van anunciar que ja fa uns dies, no sé si aquí a la ciutat ho han comentat, però entenc que ho ha de tenir, els alcaldes i alcaldesses dels municipis catalans tenen via directa amb Endesa, amb un PIN, per dir-ho d'alguna manera, amb el qual s'identifiquen, passen directament a ser tractats, i poden donar les incidències més ràpid, per dir-ho així, d'una manera més directa amb la companyia. Entenc que aquí a Badalona també passa. Però, bueno, en aquests casos, doncs, el movimiento se demuestra andando, no? I aquí, en franquesa, diré que quan veiem de veritat que aquestes paraules, que el fet de millorar la inversió, que la comunicació serà més fluida, que s'intentarà garantir que els talls no afectin aquells i aquelles abonades que estan pagant, perquè això ens ho estem trobant. I en aquesta ciutat i els darrers dies hi ha hagut comunicacions de tot tipus. Crec que tots estem d'acord en que les persones que facin un ús fraudulent, delictiu, del subministre elèctric, doncs, i que fins i tot poden posar en perill la seguretat de la resta, doncs, no s'ha de permetre aquest tipus de conductes, però és que hi ha persones que estan pagant, fins i tot, i que estan rebent talls continus del subministre d'electricitat, en un hivern com aquest, molt dur, amb la qual cosa, doncs, esperem a veure. Si més no, ens hem pogut asseure, hem pogut plantejar les nostres exigències, ens hem donat un marge petit per tal que ens donin un report d'això, i veurem aquí amb l'acció, més que amb les paraules de la companyia, es demostrarà si certament aborden el tema. Què es pot fer des del municipi? Perquè sempre estem assenyalant, Endesa, evidentment, que és la gran responsable, lògicament, però a part de la pressió, a part de traslladar, es pot fer alguna cosa per combatre aquesta deficiència energètica a la ciutat? Es podria fer. El fet de coordinar, d'estar pendent de la gent, de donar suport, del fet d'exigir i fins i tot coordinar les demandes dels ciutadans i ciutadanes, dels nostres veïns i veïnes, ja és prou important.
Si volem anar més enllà, doncs totes les mesures per la banda de l'eficiència energètica que puguem donar, doncs, en aquest sentit seran ben rebudes i ho hem de fer. No només anunciar mesures, sinó implementar-les. O sigui, hi ha hagut darrerament un anunci sobre els ajuts, les subvencions que es donaven a les persones més grans de 60 anys per tal que poguessin fer front al pagament de l'electricitat. No tenim dades de... No sé, tu coneixes algú que l'hagi rebut? Em dius que no, no sé si la pantalla t'ho veu, però crec que els nostres telespectadors tampoc coneixeran a ningú que de moment, i això crec que és d'abans de l'estiu, hagi rebut aquest ajut. Doncs passa com a Endesa, que a banda de bones paraules i bones intencions, doncs realment implementem i posem fil a l'agulla i treballem per aquestes mesures puguin sortir endavant. Per una banda, per l'altra, com parlàvem del consum fraudulent o presumptament delictiu, doncs posar el focus real en això i intentar, en col·laboració sobretot amb els cossos de seguretat, intentar que no passi perquè no afecti ni a la seguretat ni al consum, òbviament, de les persones que fan un ús correcte de l'electricitat. Parlem del pla de reactivació, perquè el mes de desembre vam parlar amb l'alcalde Xavier García Albiol, ens va apuntar que de cara a gener i febrer estaria legal. Ahir vam parlar amb Juan Fernández i ens reafirmava que aquest pla estaria definit a finals de mes, principis del mes que ve. Esteu confiat amb la... Esteu vosaltres des del PSC confiats amb aquesta feina que s'està fent i si realment arribaran aquestes dates? Mira, no crec que és un tema ja ni tan sols de confiança. Nosaltres, els grups polítics, el Partit Socialista, la confiança la demostra en el moment que en aquest mateix programa, i crec que és la tercera vegada que ho dic, en aquest mateix programa anuncio la proposta de treballar un pla de reactivació per la... de reconstrucció i reactivació per la ciutat. I és tornar a parlar del mateix, aquelles declaracions de l'alcalde dient que en poques setmanes es tindria i no es té. Pel moment, la confiança l'hem demostrat amb el nostre vot favorable a que aquest pla tiri endavant de la manera que s'ha consensuat, tant amb els grups municipals com amb el govern, com amb les entitats o les persones que vulguin participar del mateix i aportar la seva experiència i la seva expertesa per tal que això pugui tirar endavant, i ens tornem a trobar amb més fum i menys realitat. Jo recordava que la declaració de l'alcalde, i potser em falla la memòria, i tu eres aquí, era que va dir 15 de gener. 15 de gener, no gener-febrer, 15 de gener. Suposo que potser el vas apretar i va anar una miqueta i va fixar-se més. 15 de gener és demà, no? O és avui? No sé ben exactament el dia. Crec que és demà, no? És 14, sí. Doncs demà segurament no tindrem pla de reconstrucció ni de reactivació. Doncs un altre brindis al sol, un altre anunci no complert, una altra promesa en la que falta a la veritat i a la seva paraula. Ja no es tracta de confiança, la confiança ja l'hem fet, es tracta de treballar de veritat. Continuem treballant, a nosaltres el que ens arriba és que la cosa no acaba de tirar bé per manca de lideratge del propi govern. I a les reunions on existeixen els meus companys de grup o la resta de formacions polítiques, les entitats, t'ho poden dir ells i elles, el govern actua de convidat de pedra. No hi ha cap proposta que neixi d'ells, hi ha poca proactivitat, i la veritat que en aquest sentit sentim una mica de desencís. Perquè ja dic, la nostra confiança s'ha demostrat votant a favor en un ple. Votant a favor en un ple. Tanmateix, la ciutat s'ho mereix. No és que s'ho mereixi, és que ho necessita. La ciutat necessita un pla de reconstrucció. Anem molt a la cua. Hi ha ciutats que fa mesos que ho tenen. Entomem-ho i entomem-ho de veritat. I tant de bo, ni que sigui tard, doncs, arribi d'una vegada. Campanya Badalona-Tudona, que es va presentar aquesta setmana, que és aquesta campanya per promocionar el comerç local. Quina valoració en feu des del PSC? Satisfets amb aquesta campanya? Nosaltres creiem que totes les campanyes que serveixin per fomentar el comerç local o qualsevol cosa local, en aquest sentit, doncs, ens semblen bé en el fons. Segur que la forma és molt millorable. Parlem del mateix, o sigui, hi ha comissions que parlen d'això en el si del pla de reactivació i de reconstrucció. No s'ha dit res, no és una mesura consensuada amb ningú. Ja hi havia gent que ens deia, no he vingut a la presentació, ningú ens ha convidat.
van ser convidats, no hem participat. Amb la qual cosa difícil, no? Una campanya en la que més els propis representants de la restauració de la ciutat diuen que, bueno, que no han estat partícips tampoc, no? Segurament un dels sectors que pitjor ho està passant. Hi ha hagut campanyes similars a d'altres municipis del nostre voltant, que es van fer el mes de desembre per fomentar precisament, no, el consum en èpoques nadalenques, no? No ara que malauradament, ja més amb les restriccions pròpies del Covid, de la Covid, doncs serà més complicat. Però mira, com em parlaves de confiança, escolta, totes aquestes mesures, ni que sigui tarde mal i nunca, que diria el meu pare, bueno, són ben rebudes, però si no continuem teixint consensos, complicitats, no només amb la resta de formacions polítiques, sinó amb el teixit associatiu, amb les persones, amb els autònoms, amb els restauradors, no servirà absolutament de res. No servirà absolutament de res. Si s'envien cartes per parlar, cartes a tots els veïns i veïnes de la ciutat, a mi em trucava la meva mare, crec que dilluns va ser, i em deia, Rubén, he recibido una carta de ayudas a los autónomos. A la casa dels meus pares viuen dues persones jubilades. El meu pare i la meva mare, dues persones jubilades. He recibido una carta de ayudas a los autónomos. Digo, ah, muy bien, mama, ¿y qué dice? Dice, la envía al alcalde. ¿Y qué dice? Que tengo tiempo hasta el 31 de diciembre para pedir ayudas. La va rebre l'11 de gener. I és una jubilada. I el meu pare també, no són autònoms. Vull dir que estem segurament gastant diners en publicitat, en qui no toca, en comptes de posar els diners realment a les persones que ho han de rebre. I si les persones que ho han de rebre, que s'han d'assabentar que hi ha ajuts als autònoms, la reben 11 dies més tard, com en el cas dels meus pares, doncs crec que anem força malament, amb sinceritat. Però no és nou. Podem parlar de tants anuncis d'aquest govern que queden amb promeses que no surten enlloc, que no acabaríem l'entrevista. L'Omega anunciada 4 cops encara no hi és, l'acord amb la Sareb, no sé ben bé què va passar amb això, és un acord suposat del juny, del que ningú en sap res, i així tantes coses. Avui comunicava l'Ajuntament en un tema com la seguretat, i tots sabem com està la ciutat darrerament i malauradament en aquest tema, un tema del que durant els darrers 30 anys l'alcalde del Partit Popular ha fet bandera. Bueno, doncs ens trobem com ens trobem, però no només ens trobem amb això. Tots sabem del dèficit de agents de guàrdia urbana que hi ha en aquesta ciutat. Tots som coneixedors. Quan nosaltres vam sortir del govern, hi havia preparades 19 places interadministratives, que són aquelles de mobilitat de persones que ja són guàrdies, no?, per dir-ho d'alguna manera, que poden venir a la Guàrdia Urbana de Badalona. On estan? 19. On estan? On han sortit? En quin procediment estan? No ho sabem. També va anunciar el govern 26 places de nous agents. Avui comuniquen que, degut a la Covid, han de paralitzar el procés selectiu. Pel que jo sé, i m'agradaria que es pogués contrastar la informació, perquè òbviament no tinc les dades, perquè això és d'avui, el que coneixem com l'acadèmia, no? on van, no?, persones aspirants a ser policies, comença el 25 de gener. El 25 de gener, els aspirants, els i les aspirants a policia municipal, guàrdia urbana o Mossos d'Esquadra d'arreu de Catalunya aniran a l'ICCP per tal de fer la seva formació. El 25 de gener, totes les poblacions de Catalunya han tingut els seus processos selectius acabats molt abans del mes de desembre. I només s'ha de mirar, fins i tot avui, crec que avui he llegit que Barcelona ja publicava les bases de la promoció 2021. De següent any. Bueno, de l'any en curs. Exacte. A Badalona, avui, comuniquem que ni tan sols hem fet el procés selectiu de les del 20 i diem que la Covid no ho ha permès, si ho ha permès a Santa Coloma de Gramenet, a Sant Adrià o a qualsevol municipi que tu vulguis. El dia 25 començaran. Avui, dia 14, diuen que que no es fa el procés selectiu. No, clar, és que ja no arribaves ni el dia 25. No sé quan començaríem tard. I en aquest sentit, fins i tot s'ha hagut de paralitzar per les restriccions Covid. Jo crec de veritat que arriba un moment que tanta promesa i tant d'anunci, i si ho poses aquí i aquí poses realment la realitat, tret de l'artifici del fum, estem davant d'un govern que realment ni té rumb, ni té objectiu, ni es preocupa per les necessitats reals dels veïns i veïnes.
Saltem, passem un moment, anem cap a la Mompa, si et sembla, Rubén, que és un tema que arrosseguem a nivell de ciutat des de fa temps. Els artistes de la Mompa que hauran de marxar del seu espai de creació. Cap govern ha trobat una solució per poder establir tots aquests creadors artístics. Recordo que quan amb l'alcalde Pastor s'havia, no?, s'havia anunciat que sí o sí la Mompa havia d'anar a terra per les circumstàncies, hi ha alguna porta encara per explorar, per poder donar sortida a aquests artistes? Bueno, ja ha d'haver-hi marge. El primer que ha de fer una ciutat és protegir la seva cultura, el seu patrimoni cultural, no? I afortunadament tenim creadors com els que estan a la Mompa, els quals, doncs, com dic, hem de protegir com quelcom inherent a l'ADN de la ciutat. Certament, el tema de la Mompa, doncs, hi ha un projecte per tal d'enderrocar-la, no? Una àrea verda ja en el sector, cosa que creiem que és necessària. Ara bé, és un tema que no es va implementar, que no es va tirar endavant, perquè es volia consensuar, doncs, una alternativa pels creadors que hi ha allà. De memòria, sé que en el moment que es va poder parlar amb ells, els van oferir alguna alternativa que s'estava parlant. En el seu moment, de memòria, crec que es va parlar d'Eines Canela, no? I de fet, recordes que es va parlar de la Casa de la Festa, i allà podien estar ubicats. Eines Canela és una antiga fàbrica que està a Eduard Maristany, no? perquè la gent se situï una mica. Es va parlar fins i tot de la Caci o d'una planta de la Caci, i es va parlar també de la seva possible ubicació a Muebles Rojas, no? Que si recordem, Muebles Rojas hi ha una sessió a la Fundació Èpica en aquest sentit, i també, òbviament, no? de promoció cultural, i potser es podia també encabir allà els creadors de la Mompa per tal que hi tinguessin un espai. És com tot, jo crec que amb voluntat de consens i amb voluntat de diàleg, doncs, es pot trobar una solució, no? Ara depèn del govern actual, òbviament, el fet d'establir aquest consens, però nosaltres disposats també a ajudar el que puguem, i bueno, aquí t'he explicat una mica, doncs, les alternatives que en el seu moment estaven sobre de la taula. Sí que és cert que cap d'elles tancada, per dir-ho així, no? Però bueno, hi havia aquest ventall de possibilitats que crec que potser fora bo d'explorar. Doncs, Rubén, estem sobre temps. Rubén Guijarro, regidor del PSC a Badalona, gràcies. Una gràcies vegada a vosaltres. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Adéu. Petita parada per la publicitat i tornem de seguida amb Cultura. Fins ara mateix.